Hola, bon dia. En aquests momentets són les 6:45, com cada dia. Ja hem esmorzat, com heu vist en el vídeo d'abans. I res, comencem el camí, així que anem cap a la tercera etapa. Anem des de Ponferrada fins a Vilafranca del Bierzo. I res, anem a veure com va. Així que comencem, que tenim 20 quilòmetres per davant. Va, vinga, anem-hi! Hola, bona matinada. Estem aquí, són les 6 del matí, estem esmorzant per iniciar una nova etapa. I tenim la cuina, per nosaltres ens fem l'esmorzar. Estem arribant a Cacabelos. Com us hem dit abans, hem sortit a les 6:45 del matí. En aquest moment portem 3 hores 45 minuts i 15 quilòmetres fets. Hem fet una parada aquí al mig del camí, on hi ha un trozo on et pots descansar una miqueta, l'ombreta, perquè ja són les 10:30 i el sol apreta, comença a apretar moltíssim. I res, hem fet una parada per descansar i continuarem fins a Cacabelos. Així que hem deixat aquí el segell de l'ovelleta perquè quedi constància de que hem passat per aquí. Així que res, anem a continuar, que ens queda una miqueta fins a Vilafranca del Bierzo. Apa, fins després! Una altra etapa superada, la tercera. Res, ha estat bastant bé, el que passa és que la ruta ha sigut una miqueta llarga i tot era per pla, amb la qual bé, però clar, la part final eren tobogans, pujar, baixar, pujar, baixar, pujar, baixar. I clar, vull dir, quan ja portes 20 quilòmetres a les esquenes, doncs clar, vam fer 4 pujar i baixar, doncs, bueno, però no per dificultat, sinó per cansanci. I res, hem arribat a l'alberg és molt curiós, és molt antic i és un dels típics del camí, així que, bueno, ja veureu fotos perquè no es poden deixar de veure. I res, us tinc que explicar una petita coseta, i és que sempre trobareu, o quasi sempre trobareu, a l'últim vídeo, o sigui, aquest vídeo del final de l'etapa, amb la samarreta del dia següent. No és que siguem uns guarros, és que arribem fets pols. I l'única cosa que pensem és una dutxeta d'aigua freda perquè fa un calor que t'hi mores. Ara mateix són les 5:30 i estem a 36 graus a Vilafranca del Bierzo i això és insuportable, o sigui que venim morts ràpids desitjant dutxar-nos. Ens dutxem, ens posem lo de demà i ens en recordem. Pip! Que no hem fet el vídeo final! Torna a començar! Així que, bueno, per això trobareu que les samarretes no coincideixen amb el bon dia i això, Però no és perquè som guarros, és perquè ja ens hem dutxat i ens hem canviat. I res, vull dir, molt bé, hem fet de Ponferrada a Vilafranca del Bierzo i ja està, etapa superada, així que, bueno, fins demà, que tocarà la següent, a veure com va. Així que, bye bye, fins la propera ruta!